El que segur que començarem és els estudis des del primer dia. De fet, els veïns ja ens estan demanant que volen començar a parlar-ne. Per tant, comencem des del primer dia a veure com vol que sigui aquesta superilla. I jo tinc una intuïció. Jo estic convençut que un cop l'haguem dibuixat, no voldrem esperar-nos. Perquè un cop tu has dibuixat un barri diferent, en el que tens dinamització del comerç, en el que tens més espai públic, en el que pots moure't a peu de forma prioritària. Ara, pas a pas, és cert, vull dir, no podem dir que ja comencem obres d'aquí 2 anys, sinó que d'aquí, des del primer dia, comencem els estudis. A Terrasses hem tancat un acord que, a més el gremi respecta i, per tant, crec que vam fer bona feina i que és veritat que van haver-hi reunions tenses en el que hi havia gent que es va aixecar de la taula, però crec que al final també s'ha reconegut que era necessari fer aquest pas i que estem en un equilibri que jo crec que és prou sostenible. Hem d'acabar de fer altres places que ens queden, per tant, en tema de terrasses sí que ens agradaria acabar de fer tots els espais singulars o territoris singulars de Gràcia, i a la plaça del Sol jo el que m'imagino és que l'ús veïnal i l'ús familiar va empoderant-se d'aquesta plaça del Sol, i que, per tant, no només amb tota la programació que fem en els mesos d'estiu i amb l'àrea de jocs infantils, sinó que a poc hi anem trobant una vida familiar molt més intensa. En un dels balanços que fèiem i ensenyava les fotos a les 11, a les 12, a la 1, i veien clarament com jo crec que teníem ja un impacte molt important en el descans, i ara no només hem de centrar-nos en el descans, hem de centrar-nos en les nostres places en el dia a dia, que és l'espai públic per a les nostres famílies i pels nostres infants. I crec que això és el que m'agradaria que Sol acabi d'eclosionar i que per tant sigui un espai de referència del lleure, de l'espai familiar, educatiu, de la calma al llarg del dia.